Hola Menorca, es pas d'un front aquesta primera setmana sencera d'octubre. M'ho ha dit un canvi radical de masses d'aire. Mirau, ahir durant el diumenge va passar damunt la península Ibèrica un front molt marcat, on davant d'aquest front hi havia una massa d'aire càlida, humida, que era la que mos estava afectant de nosaltres, i darrere una massa d'aire més freda. Quan aquest front ha passat per damunt la península Ibèrica, ha anat fent baixar les temperatures. Avui dilluns ha passat per les Balears i sí que es nota una refrescada de temps. Això sí, l'Institut Nacional de Meteorologia havia activat alertes molt importants, alertes taronges, 4, sense anar més en fora, precipitació, tempestes, vent i mala mar, i al final, sobretot les de la precipitació, no han estat tan fortes com se preveien. Se xerrava de fins a 100 litres en 12 hores i res més en fora de la realitat, on mirau, per exemple, valors 4 litres a Ciutadella, 3 a Mó, 7 a Sant Climent, i per aquí s'han mogut els valors, inclús punts de Menorca on han vist, pràcticament no han vist ploure. I com us depararà aquesta setmana? Doncs pues mirau, amb aquest canvi d'aires, amb aquest canvi de masses d'aires, el que sí que s'espera és una setmana en temperatures molt terretxa. Demà dimarts, per exemple, serà un dia assolellat, aquest front ja serà història, i les temperatures màximes de 25, però atenció, les mínimes, mínimes de 13, és a dir, mínimes ja de manteta i de fresca de tardor. I dimecres, en canvi, demà els vents bufaran entre ponents, sí, aponentats, vents aponentats fluixos, i per dimecres s'espera una altra vegada increment de nebulositat, és a dir, inclús els dimecres, la primera part del dia, podrien tenir qualque pluja, plogint, qualque ruixat, temperatures un poc més baixes, mirau, 22 de màxima, que és una temperatura ja fresca, i 17 de mínima, i els vents tornen a girar a nord per dimecres, nord-nord-est, i poden ser en cops forts. És a dir, que una setmana de tardor amb temperatures bastant arretxes i s'anaran intercalant aquests dies de més sol en dies de més ruixats. De moment, això és tot. Que tingueu molt bona setmana.